Premi a la millor gestió federativa. Aquest guardó reconeix la gran tasca que s'està donant a terme, en aquest cas, des de la Federació Catalana de Bitlles i Bowling, tant a nivell esportiu com de gestió. Demanem que pugi a l'escenari el seu president, Joan Ricart, que encapçala una federació moderna que ha treballat en silenci i amb fermesa per aconseguir el seu reconeixement com a membre en el si de la Federació Internacional. És a dir, té el reconeixement internacional, alhora que el president de la Federació Catalana ha estat també nomenat vicepresident primer del FIC, de la FIC. Joan Ricart i la seva junta directiva han apostat per un model de federació a la que se li augura un llarg recorregut. Demanem que pugi també a l'escenari per lliurar el premi al senyor David Moner, president de la Unió de Federacions Esportives de Catalunya. Senyor Joan Ricart, la Federació Catalana de Bitlles i Bowling ha aconseguit el reconeixement internacional. Tots sabem com de complicat i quants obstacles hi ha per aconseguir aquest reconeixement. Aquí he vist abans el senyor Ramon Marciana, que en sap una estona d'això. Podem dir que hi haurà un abans i un després en aquesta federació? Sí, jo crec que sí. És a dir, nosaltres amb aquesta acció el que buscarem és, sobretot, potenciar al màxim i promocionar els nostres esports. Aquest pas és molt important perquè vol dir que tenim directament una promoció externa que fins ara no teníem. Per tant, sí, ha de ser molt important. Doncs molts èxits a la Federació Catalana de Bitlles i Bowling. Gràcies, enhorabona, per aquest reconeixement internacional i per aquest guardó d'aquesta nit.